en fi, com un gos que es mossega la cua. O sigui que el Macià és fruit d'una societat i els polítics que tenim ara són el fruit de la societat actual. I per això, pensar en Macià, pensar en la integritat. I la integritat la sempre es reconeix com un valor, o continua considerant-se com un valor importantíssim en l'acció política. El Macià va néixer el 21 de setembre del 1859 i sempre havíem dit, a partir dels anys 60 hi ha una errada i com pot passar força sovint, que es repeteixen les errades, perquè com ho ha dit un senyor, i aquest senyor va fer una investigació prou sòlida i que per això tothom li dona la raó, però clar, en aquest sentit s'havia equivocat i pot passar l'equivocació i quan t'equivoques és de savi rectificar, que el senyor no va poder rectificar i tothom després va repetir la mateixa data i quan en realitat era molt senzill. Només mirant la premsa de l'època, mirant la premsa de la Vanguardia, que es troba digitalitzada en internet, busques l'aniversari de Macià i ho trobes, que al setembre li fan els joves, les joves d'Esquerra Republicana li fan una ofrena floral. I, si no, fent una recerca més profunda i anant en arxius, a l'Arxiu Militar de Segòvia, i al seu expedient hi posa ben clar que va néixer el 21 de setembre del 1859. Hi ha molts arxius que pots fer servir. Una banda és l'arxiu Macià, que és un arxiu riquíssim, que ningú fins al moment ha utilitzat de manera extensa. Molts han utilitzat alguna part de l'epistolari d'aquest fons, però, clar, fer una recerca en aquest fons vol dir fer una inversió com a mínim d'uns quants anys per poder desxifrar totes les cartes, per poder llegir, per poder-te fer-te un quadre de tots els corresponsals del Macià, per fer-te un quadre de tota la realitat que envoltava el Macià. I després, clar, hi ha l'altra metodologia, és la clàssica, de conèixer totes les fonts possibles imaginables, més fonts utilitzes. En el cas que a mi em pertoca va ser, precisament, aquest interès que em va donar el Macià era, es remuntava a la meva tesina de licenciatura que havia fet en Itàlia, que havia fet sobre els antifeixistes de la meva ciutat que havia participat a la Guerra Civil Espanyola i que dos d'aquests antifeixistes havien participat en els fets de Prats de Molló de manera tangencial, havien estat al cas del que havia passat. I aleshores, clar, m'havia despertat aquest interès de veure quina era la documentació. I a partir d'aquí la gran complexitat ha sigut de buscar tots els italians que sortien als diaris, buscar que els noms moltes vegades, també tots els noms dels italians que sortien als diaris francesos i després als diaris catalans i espanyols en general, eren tots canviats, tant els noms com els cognoms. I aleshores ha sigut de fer una recerca en l'arxiu central policial, en el fitxero policial, de veure tots els noms, a veure els cognoms que es poguessin ser semblants a aquestes persones i buscar qui havia participat realment en els fets de Prats de Molló. I d'aquí estirar els fills de veure quin era el seu expedient policial i d'aquí poder intentar deduir quines eren les espies, perquè, com podeu entendre, quan cau el feixisme, la mateixa policia intenta fer desaparèixer bona part de la documentació, sobretot les lligades a les espies. En els últims anys, també a Itàlia, s'ha de dir que en els últims 10 anys s'ha estudiat moltíssim la fenomenologia de la repressió feixista i la repressió com a instrument de consens cap al règim. Una repressió que era exercida no només contra els seus opositors, com tothom intueix, sinó que era exercida en contra dels mateixos partidaris de Mussolini. O sigui, Mussolini es confiava més en la policia que no pas en els seus homes, precisament perquè tenia una fe cega en l'Estat i en el seu instrument repressor. A mi no, m'interessa el tema Macià i de la transformació de la política en els anys 20. És un tema que m'interessa moltíssim i per això vull continuar a treballar-lo, perquè penso que encara dona molt per si, perquè sobretot després de 20 anys de la caiguda del mur de Berlín, a la caiguda de molts esquematismes mentals que havien funcionat també en la historiografia, cal tornar a llegir el període que comença el 1914 i acaba en 1939-45, segons les cronologies que volem fer, que volem utilitzar, i que té, per mi, d'un gran interès tornar-lo a repensar de cara a pensar el mateix discurs polític que fan avui en dia els polítics, que moltes vegades es fonamenta precisament en l'experiència, una experiència traumàtica que havia viscut les dues guerres mundials o la que es coneix avui en dia com la Guerra Civil Europea, que de 1914 a 1945
Franco pràcticament va assolar, va assotar tota Europa i tot el món, i Catalunya inclosa, tant per allò que pertoca la Guerra Civil com a les diferents etapes de conflicte i de dictadures que va viure Catalunya i Espanya al llarg del segle XX.